Bienvenidas y bienvenidos al documental acerca del lanzamiento de Hueso de Oliva. Lo primero que voy a comentar es acerca de los orígenes de este concurso o competición, ya que este concurso data de mucho antes de lo que tenemos pensado, ya que sus orígenes se remontan a la antigua Paleolítico y Neolítico, es decir, la antigua Edad de Piedra. Esto se lleva interpretando desde hace ya mucho tiempo, ya que se han encontrado restos arqueológicos en la zona cercana a Cieza que así lo corroboran. En estos restos arqueológicos se pueden encontrar claramente imágenes representadas en roca de personas o individuos de esa época gesticulando y lanzando huesos de oliva en modo de competición alrededor de una zona determinada. Por lo tanto, el Ayuntamiento de Cieza, evidentemente, para poder recoger esto en la historia, está intentando que todo este tipo de restos pasen a ser patrimonio de la humanidad. Sin embargo, no fue hasta el año 776 cuando un griego llegó a la costa de Levante español, denominado Bartolopoulos, y se adentró dentro de las cuevas de Cieza, donde vio representadas las mismas esculturas arqueológicas que hoy mismo se representan en esa misma ciudad, y se quedó bastante sorprendido acerca de cómo las personas utilizaban un hueso de oliva tanto para competir como para combatir. Una vez Bartolopoulos llegó a Grecia, entonces propuso este método o juego para poder implantarlo allí, y además coincidió con una época en la que se iban a disputar los Juegos Olímpicos en Olimpia, que es la ciudad donde él era natural. Él lo propuso, pero desgraciadamente no fue seleccionado su juego como olímpico, sino que fue el lanzamiento de disco el que ocupó su lugar. Se siguieron disputando muchos campeonatos durante mucho tiempo, tanto décadas como años, pero hay que decir que en 1667 pues se suspende este torneo en Cieza o en la zona regional de Cieza, porque la competición hacía que al siempre ganar los ciezanos, o la mayoría de veces, sufrían discriminaciones otras poblaciones de alrededor. Todo ello hasta 1995. Durante ese año, unos amigos que eran ciudadanos de Cieza deciden crear la Asociación Amigos de las Oliveras. Ellos se hacen denominar descendientes de Bartolopoulos. Evidentemente, esto es contrastable con la historia, coloquialmente o ficticiamente, ya que no es demostrable esto. Estas personas se denominaban Mariano Martín Alto y José María Martínez Villa. Todo esto no se ha quedado solo en un campeonato regional, ni mucho menos. Este campeonato se ha intentado y es, de hecho y firmemente, un deporte preolímpico. Y esto fue gracias a la Asociación de los Amigos de las Oliveras, ya que en una decisión de promover el lanzamiento de hueso oliva como un deporte más arraigado a la cultura y que sea más visible, pues presentó ante la FEDER, el Comité Olímpico Internacional, el COI, una solicitud para que pudiera ser el lanzamiento de oliva un deporte olímpico. Para ello, en el año 2007, concretamente en mayo, se envió una carta al presidente del COI, entonces Jacques Roch, en la que se aportaban los sólidos argumentos para que se incluyera este deporte en los Juegos Olímpicos de Pekín 2008. Entre ellos se atestiguaba que su práctica era muy antigua y habían datos y hechos que lo confirmaban, y que además promovía la participación de atletas pues de todo tipo, sin discriminación, tanto masculinos como femeninos, y con cualquier tipo de discapacidad, excepto oral o pulmonar, que no impidiera la participación en dichos juegos. Por ello, su mayor valor era la no discriminación. La respuesta llegó el 21 de agosto, cuando el director de deportes del COI, Christophe Duby, indicó a esta asociación los pasos a seguir para poder ser olímpicos.
esta fue realizar la FIL-O, que es la Federación de Lanzamiento de Huesos de Olivas en la región de Murcia, que era la cuna del deporte emergente y en la que debían unirse muchas comunidades para poder aprobar o dar su apoyo a esta organización, como por ejemplo Navarra, Cataluña, Comunidad Valenciana, Madrid, Castilla-La Mancha, Andalucía y Extremadura, que pues se pusieron de lado de la FIL-O para poder crear esta organización. La creación de dicha asociación, la FIL-O, la Federación Internacional del Lanzamiento de Hueso de Oliva, se necesitaría la promulgación de este deporte por la organización en 3 países distintos. Cabe destacar que se sigue trabajando para poder conseguir finalmente en un futuro los requisitos necesarios para hacer del lanzamiento de oliva un deporte olímpico. Esto está en proceso de aceptación aún y formación, por lo tanto el deporte es preolímpico. Una vez relatada la historia, pues procederé a comentaros las bases del concurso que son utilizadas, evidentemente. En primer lugar, habrá 2 concursos, uno infantil y otro absoluto, ambos sin discriminación de sexo. En segundo lugar, las inscripciones se harán con antelación a la prueba regulando la organización en la hora y el día. En tercer lugar, el lanzamiento se efectuará sin canute o cualquier otro objeto. En cuarto lugar, la distancia será medida de la línea de disparo hasta el lugar donde se ubique el hueso. En quinto lugar, se considera nulo todo lanzamiento que se produzca habiendo pisado la línea de disparo. En sexto lugar, se considera nulo todo lanzamiento que dé en una pierna de algún viandante o espectador. En séptimo lugar, se hará una selección previa en la que pasarán a la siguiente fase los 10 mejores y después repetirán el lanzamiento para determinar el podio o los ganadores. En octavo lugar, los participantes que pasen la primera selección, pues como bien he dicho antes, realizarán el tiro. En noveno lugar, los huesos serán mollar, chafá o, en su caso más concreto, olivas de Cieza. En décimo lugar, el supuesto de que algunos participantes no gustase comer olivas, pues pueden comer las otros participantes o ayudantes y darle el hueso pelado. En un décimo lugar, el caso de ingestión de los mencionados huesos por accidente, la organización no se hace responsable. En décimo segundo lugar, en el supuesto de que algún concursante supera los 21,32 metros que establece el récord, sería nombrado caballero predilecto de la Orden de los Caballeros de Lanzadores de Huesos. En decimotercer lugar, a aquellos concursantes que utilicen dentadura postiza, pues se les recomienda fijarla bien antes o incluso quitársela. En el decimocuarto y último lugar, la sola presentación a este concurso supone aceptar todas las bases del concurso. Vamos a proceder a enseñaros esta entrevista a Jordi, campeón de muro de lanzamiento de hueso de oliva y campeón regional de varios de los torneos de los que se dividen el lanzamiento de hueso de oliva en España. Aparte también nos comentará, como bien veréis, otros torneos a los que quiere aspirar y competir en el futuro, tanto a nivel nacional como internacional, y de múltiples disciplinas, no solo el lanzamiento de hueso de oliva. Hola xics, soc Hugo Cruz, avui ens trobem al Crià d'Asnar, un poble al Costa de Muro, i avui tenim una entrevista amb un personatge curiós. Acompanyeu-me. Què tal, Jordi? Com estàs? Molt bé, passant així l'estoneta. Bueno, Jordi, conta'm un poc qui eres i quin esport practiques. Bé, jo soc Jordi Jiménez i l'esport que jo practico és el llançament de pinyons d'oliva. Tinc 18 anys, soc de Muro d'Alcoi, així proper d'ací. Sí, al costat d'ací. I bueno, aquesta és la meva afició. Bueno, Jordi, d'on et ve aquesta afició? Algun familiar? Sí, mira, mon pare treballa venent cacaos. Entonces, vam anar a la bodega Esteve i ens va proposar que, ja que com no era bo ningú esport, que se podia practicar llançant pinyons d'oliva. I des d'ahir fins ara. Bueno, Jordi, i què opines de l'esport que practiques? Pues bé, mira, quan sol comentar això amb la gent em sol dir que és un esport massa simple i rudimentari, però en realitat, si ho penses bé, encara que no estiga tan mediatitzat, culturalment té molt de significat per a mi. I més vivint en aquestes terres, que és un esport molt arraigat a la nostra terreta.
Doncs, segons tinc entès, ha sigut campió de Muro d'Alcoi, no? Quantes vegades, per a ser exactes? És que el torneo de Muro per a mi és el més significatiu. A part de que és en la meva localitat, perquè l'he guanyat 7 voltes consecutives, des del 2012 fins al 2019. A més, ha sigut campió de Saile de Núñez, que és una pedania de Muro, en els anys 2017, 2018 i 2019. També he pogut trobar en aquesta informació que ha sigut tercer classificat en la Vall de la Gallinera, però aquesta volta en la modalitat de cirera. Això és el que volia dir. En realitat, el fundament de l'esport acaba sent el mateix, el llançament d'un pinyol. Podem distingir algunes diferències i el pot fer muntar o baixar distància. Sí, segons el pes del pinyol, tinc entès. A més, campió del torneig local de llançament de pinyol d'oliva en Beniarrés durant unes festes. Sí, aquest va estar molt bé. I el més important, tercer classificat en el campionat a nivell mundial en el llançament combinat d'oliva i dàtil en Elx en 2019. Sí, aquest va ser molt complicat. També volia añadir que el que m'has dit del torneig de Beniarrés, volia donar-li un guinyo així al Bar l'Oliva, que va ser el patrocinador oficial d'aquest torneig i són molt amics meus. Volia ir, doncs, no sé, donar ahí un poc de publicitat, no? Bueno, això ha sigut un resum del teu palmarès extens, no? En aquesta modalitat esportiva que practiques, que a més de llançar pinyols d'oliva, tires de dàtils i de cirera. Correcte. Exacte. Bueno, comenta'ns un poc la diferència tècnica, no? Bé, el més important seria la forma del pinyol a l'hora de fer més o menys distància. Així, com podeu observar, tenim un pinyol de dàtil, no? Sí, la seva forma és més allargat. El que volia dir era això, el dàtil provoca que tingui una distància més curta i tot ve per culpa del pinyol. Al ser una distància més allargada, a l'hora de posar la forma de la boca en els llavis, hi ha que fer una pressió diferent, com a fer una paràbola, ja que té un moviment més allargat. En canvi, si pilles l'oliva, exacte, així es pot apreciar que és una forma més esfèrica. El que hi ha que fer és una pressió més forta. Menys preocupar-se per la trajectòria de la paràbola, sinó el tindreu de pegar més fort. I això provoca que el llançament de pinyol d'oliva siga més gran, la distància siga més llarga que la del dàtil. Resumint un poc, en el llançament de pinyol d'oliva aconseguirem més distància, per el que dius, que en el llançament de dàtil. Per això ho comentarem més avant. Has tingut millors marques en l'oliva que en el dàtil. Sempre arribes més. Per norma general és el que passa, això. Molt bé. I bé, el que t'he portat així és un detallet, són les olives que s'hi gastem, els professionals. Gràcies, Jordi. Són les que comprem, són de Cieza, les comprem al Port Mayor, són les més importants i les millors per fer la tècnica. Tinc entès que les olives en les que es fan els campionats de llançament de pinyol d'oliva són les olives Mollar Chafa de Cieza. És una varietat especial, no? Per el seu pinyol més aerodinàmic, per a que arribi més lluny el llançament. Exacte. Entonces, tu el que fas és encargar aquestes olives per a practicar per a simular un llançament. El que passa és que les tinc que comprar en gran escala, si no el transport em costa massa car. El que com tinc un consum elevat, tampoc em resulta ningú problema. Perfecte. A tot això, Jordi, tens algun referent? Sí. La persona que m'ha motivat en aquest món de manera professional és Mariano Martínez, que va ser campió al 95 i al 98. I el millor d'ell no seria la tècnica del llançament en si, sinó la preparació d'abans. El que feia era pelar el pinyol d'una manera lliseta completament perquè sigui un tir més aerodinàmic i que regale després al tirar, i la cerveseta d'antes de començar, que era la clau. Tinc entès que ha sigut l'única persona que ha guanyat 2 vegades el campionat del món. Sí, és tot un referent. Ara el nivell ha baixat per la culpa de l'edat, però igualment he pogut compartir en ell unes paraules i em fa una il·lusió tremenda. A continuació, Jordi, vas explicar-nos un poc per què ens has tret aquest trofeu, què és exactament això... Vale, mira, el trofeu és el primer que vaig guanyar a la localitat de Muro, el del 2012, que li tinc una apreci molt especial. I això és una beca que em va donar l'Ajuntament de Muro per el meu esport, ja que ara estic començant a fer viatges, pues és una ajuda, estan portant-se molt bé i estic molt agraït. El viatge pròxim que faré, és el meu pròxim objectiu, és a Sant Fermín. El 7 de juliol es fa una competició. I després, el primer viatge internacional que faré serà a Loftus, a Noruega. Serà de campionat de cirera. Bueno, ens acabes de dir que el teu pròxim viatge és a Noruega, campionat del món de llançament de pinyol de cirera. Per tant, quantes hores entrenes al dia, les seues rutines? Explica'ns un poc. De normal, el meu entrenament consisteix en 1 hora o 2 al dia, 6 dies a la setmana. Jo descanso el dissabte. I tot sempre sota la supervisió de mon pare o del club de la petanca de Muro. A part, no poden comptar totes les hores que faig jo a la cotxera de ma casa, hores i hores.
Bueno, en la tonteria estem així fent-se un bermudet, no? Les olives que has portat. Ja que la finalitat d'aquest esport és superar la teva marca, arribar a la distància més junt, conta'ns un poc les teues marques, no? En cada modalitat separen Sí, exacte. Jo vaig començar únicament dedicant-me a l'oliva. Ara ja estic entrenant molt dur, sobretot per la cirera, per lo que t'he comentat del de Noruega. Les meves millors marques són, per a l'oliva són 13,87, la vaig aconseguir a Muro. Després per a la cirera, 8,18. Va ser a la Vall de la Gallinera. I per últim, la de modalitat de dàtil la vaig guanyar a Elx, que vaig fer 6,44. Bueno, a continuació, aquesta pregunta és molt important. Segurament és una pregunta que molta gent t'ha preguntat o igual t'has indignat i tot. Consideres el teu esport o el que tu practiques un esport realment? Creus que la llançament de pinyol d'oliva és un esport? Òbviament. I de fet sí que és de veres que em toca un poc la vibra, perquè he vist molts esports que sí que estan considerats oficialment esports, com per exemple el bridge o típics jocs d'eSports que és estar cara a la pantalla tot el dia, que jo en veritat no ho veig tan esport com el que jo practique. Podríem dir del meu esport que té unes normes regulades per a tot el món, que té una federació, l'LHO, que es diu Lanzamiento de Hueso de Oliva. LHO, que és Lanzamiento de Huesos de Oliva. Exacte, són les inicials. I aquesta federació, de fet, en les Olimpiades de Pequín de 2008 va presentar al Comitè Olímpic Internacional el poder ser un deport olímpic també, el que li ho van denegar. En la meva opinió no hauria d'haver-se fet. Algo més que afegir, Jordi? Alguna curiositat? Sí, podríem dir que és un esport que no discrimina a l'hora del gènere, no n'hi ha modalitat esportiva masculina o femenina. I també una curiositat que podríem añadir, que jo en veritat no ho havia pensat mai, és que en una competició que vaig fer em vaig donar compte que no feia falta una competició extra per als Paralímpics. Al final la potència pulmonar no depèn d'una discapacitat física. On van ser els teus inicis, Jordi? Bé, doncs jo vaig començar totes a nivell amistós, en competicions que feien els amics a la terrassa del Parque del Batà, en casa de l'abuela d'un amic. Bueno, em faria molta il·lusió que ens ensenyares com llançar pinyols d'oliva, no? Per superar distàncies. És un problema, m'acompanyes al camp? Clar, anem a tirar els meus amics i jo, a que ens ensenyes la tècnica. Val. Jordi, ja tenim a 6 pinyols, el meu company i jo anem a llançar-lo. Podem repelar-los en la boca, en l'oliva es pot repelar en la boca o en les mans. Pots manipular-la. Podríem fer, antes de llançar, un repàs de les normes bàsiques. Primer, no es podria sobrepassar aquesta línia a l'hora de tirar. De llançament. Després, la forma de tirar el pinyol és opcional a l'hora del jugador, el repelar-lo en la mà o en la boca, com estàs dient. Una altra cosa interessant és l'hora de la paràbola. Es podria fer més arquejat, però el que interessa és fer-la d'una manera més recta, ja que no compta el primer vot, sinó també el regular la bola del pinyol. Així que millor llançar-la de forma més recta. Em faria molta il·lusió que proveu, quan vulgueu. Nosaltres també, claro. Pues quan vulgueu. Moltes gràcies. Anem a començar el Juanlu, com això. I anem a intentar imitar la tècnica de Jordi, no? La brasilla. Exacte. Estàs preparat? Vale, va. Bueno, xics, este ha sigut el nostre treball. Avui hem conegut a Jordi, un campió, però també, com no, hem conegut a una altra persona. Moltes gràcies per haver-lo visualitzat.